La promoció regulada és la via que produeix més ascensos de nivell. La carrera per antiguitat, la promoció per nomenament de càrrec, per classificació d'oficines i per carrera de gestors de clients són la fórmula més usual de promoció directa que tenim la plantilla. Durant el tercer trimestre s'han incorporat al programa de gestors de clients un total de 544 persones més. De les 69 baixes del programa que s'han produït durant aquest trimestre, més de 2/3 corresponen a promocions per processos de cobertura de càrrecs. Malgrat tot, Comissions ja fa temps que venim reclamant a la direcció l'augment de places de gestors de clients, donat l'important increment de la plantilla. En el full d'aquesta setmana pots veure la distribució dels gestors i gestores per DTs. Des de principis d'any ja s'ha duplicat el nombre d'agressions a la plantilla en relació al 2011. La situació social que vivim cada dia està més crispada. Els clients ara veuen la plantilla com els culpables de tot i tota aquesta indignació es dirigeix bàsicament contra el personal d'oficines, ja que són els únics que donen la cara davant d'ells. Es generen situacions de pressió insostenible i d'autèntic risc físic sense que tampoc s'adoptin les mesures necessàries de prevenció i protecció. Una de les situacions més dramàtiques es va produir fa unes setmanes a una oficina de Burgos, quan un client va ruixar l'oficina amb un líquid inflamable. El resultat va ser una explosió, l'oficina cremada i la plantilla que es va salvar per segons, ja que en menys d'un minut va començar a cremar tot. Les seqüeles duraran, perquè els nervis davant d'aquesta situació trigaran a cicatritzar. Han existit danys materials en queda constància, però hi ha una altra realitat que pateix bona part de la plantilla i de la qual no en queda constància més enllà dels trastorns que provoca la persona que els pateix. Per això, davant qualsevol situació d'amenaça, fes-ho saber. És imprescindible perquè de no fer-ho és com si no existís. Recorda, a més, que pots posar-te en contacte amb el delegat o delegada sindical de Comissions Obreres de la teva zona perquè t'assessori i doni suport en les gestions.